Hola, sóc en Joan Miquel I jo, en Tomàs. i avui interpretarem un paper d'una persona que no sap res de com són les festes del Vermà. On es fan les festes del Vermà? Les festes del Vermà es fan a Binissalem, que està situat a la vora els pobles Inca, Lloseta, Alaró, Consell i Sencelles. I quan es fan les festes del Vermà? Les festes del Vermà es fan a finals de setembre perquè el rem és el temps del rem. I en què consisteixen aquestes festes? Les festes del Vermà consisteixen en recordar que s'ha acabat el temps de la recollida del rem i podem gaudir de menjar-ne. I quines activitats hi ha de dins d'aquesta festa? De dins d'aquesta festa hi ha moltes activitats. Per exemple, el sopar a la fresca, que es fa amb la teva família i un parell d'amics, que consisteix en sopar un poquet de fora quan fa un poquet de fred. I la Guerra del Rem és una altra festa que es fa de vora el poliesportiu de Binissalem, que consisteix en tirar rem a altra gent. I qui pot anar en aquestes festes? En aquestes festes pot anar qualsevol. Pot anar, per exemple, si és de Lloseta, de Madrid o d'on sigui. I gràcies, algun dia anirem. Adéu. Espero que us hagi agradat.